tinguessis 800.000 milions d'euros per invertir en la millora de la vida de les persones, en què els invertiries? La Unió Europea els vol invertir en despesa militar, amb el plan Rearmar Europa. Però, què en pensa el jovent? Has sentit parlar del rearmament d'Europa? Sí, claro, lo hemos sentido. Soc estudiant de polítiques i a classe ho hem vist. La veritat que no. A les notícies i tot això també se sent bastant a parlar. Creus que ara mateix cal invertir més diners en armes? Amb els meus pensaments preferiria que no s'invertís en armes, evidentment. Jo crec que ningú és pro-guerra, però és algo que s'hauria de qüestionar. Jo crec que cada país i també cada persona, al final, els nostres diners van cap a aquestes coses. Hay otro problema como la exclusión, la medicina, la sanidad, que no hay dinero para eso, pero hay para arma, ¿no? Quan inverteixes els teus diners i els deixes en el banc o pagues els teus impostos, et preocupes d'on van a parar? Et mentiria si dic que ho he fet. No, la veritat és que mai m'he fixat en això. Probablement ho hauria de fer, però no. A Girona.cat donem veu a iniciatives de pau i a més t'expliquem bancs que garanteixen no utilitzar els teus diners en indústries de guerra. Segueix-nos!